Novel·les, cançons i dibuixos, danses, lletres i interpretacions, però també plànols, guions i construccions. Tot això es troba inclòs dins del concepte art, concepte que moltes vegades se'ns queda gran i a molts se'ls queda petit. Però el que sí que és veritat és que la seva essència no roman sols a 3 lletres i un significat, sinó que allò que representa és sempre digne d'admirar. Infinites han sigut totes aquelles activitats culturals que altruistament s'han sumat per fer-nos més suportable aquest confinament. Però si la cultura i l'art abans no es valoraven com es mereixia, ara tampoc ho està sent. Des d'Estellers fins el Diluvi, la Fúmiga i 3 voltes Rebel, però passant per l'actriu Carme Juan i els llibres de Sénia, vos convida a descobrir amb mi que l'art durant el confinament és tot un món d'aislament. La música és l'únic destí al qual podem viatjar sense equipatge ni llevar-nos el pijama. La música es converteix aquests dies en un refugi per a moltes persones, però també per a artistes i compositors que veuen en la realitat que ens envolta un bon motor per escriure cançons i lletres que quan tot això acabe es convertiran en el relat de la nostra història. Parlem ara amb el Diluvi, un grup que es defineix com a mestissatge mediterrani, que amb la fusió de cúmbia, el reggae o la música d'arrel valenciana i amb instruments com la bandúrria o el guitarró ens acosten als nostres orígens, però sempre fent-ho alegre i combatent. Hola, el Diluvi, com esteu? Hola, Flora, hola, David. Hola, molt bones, molt bé. Sí, bé, dins de lo que cap, així tan caent. Dins de lo que cap. Pues primer volíem preguntar-vos com està afrontant el Diluvi este confinament. Bueno, pues mira, la veritat és que estem sent més creatius que mai. Nosaltres no havíem fet mai això de tocar i cantar en streaming, en les plataformes aquestes virtuals, siga Facebook, Instagram, lo que siga. I la veritat és que estem fent en la proposta de cafè i cançó i jo crec que estem posant-nos també a prova un poquet, no, David? Sí, total. Estem aprenent, estem reinventant-nos i ficant-nos un poc en les noves tecnologies, que també ens feia falta. I bé, doncs, al final, de moment, és tot idear i pensar a veure què i com podem fer per a que el grup pugui sobreviure a aquesta crisi que diuen. Claro, i com va sorgir la idea de cafè i cançó? Pues nosaltres ens reunim tots els dimecres per parlar de coses del grup i ens vam reunir per Skype i vam estar parlant un poquet de què fèiem davant la situació. I vam pensar que per nosaltres mantindre'ns actiu i també estar actius en xarxes, animar a la gent, una bona proposta podia ser això, fer tots els dies, de dilluns a divendres, a les 4 de la vesprà, un cafè i una cançó en la gent, que mos veja, que estem actius, que que estem ahí donant-nos suport, que sabem que aquesta situació és un rotllo per tots, per nosaltres com a artistes, però també per la gent en les seues cases que està ahí tancada sense poder eixir. Clar. I, per exemple, com creieu que pot beneficiar tota l'oferta musical del sector cultural, per exemple, la música valenciana, els grups valencians, com poden ajudar a portar este confinament d'una manera millor? Bé, jo crec que un poc aquesta és la línia que intentem, no? Al final, nosaltres fem art, fem cultura i jo crec que fer arribar a la gent a sa casa
esta cultura pues, és molt important, perquè al final és que estem en casa, també necessitem de nous inputs per a no tornar-nos bojos i jo crec que aquesta és la manera. També és cert que s'ha d'entendre. Nosaltres, quan parlàvem lo de fer cafè i cançó, no volíem obligar a ningú o que ningú s'enquera obligat, que ningú s'agobiara, perquè sí que és de veres que hi ha una oferta molt gran. Per això va eixir la idea de fer cafè i cançó, fer una cançoneta que fos algo curtet, que simplement per al que està a casa, pues, aquests moments, aquests minuts, es puga evadir una miqueta. I també el fet de fer-ho tots els dies, també perquè així la gent no té obligació, tu estàs allí tots els dies, el que vol entra, es veu, el que no, no, però al final jo crec que es tracta d'oferir la teua cultura com a una oferta més per a que qui no vulgui tornar-se boig pugui gaudir-la, però sense estar obligats. Vida i màgia. Així és com defineix el següent protagonista, la dansa. Eixe art que a mode d'un viatge que no coneix de fronteres ni entrebancs ens obri les vides de vida i els somnis de màgia. Parlem amb Juan Pérez, un afortunat que gràcies a l'esforç, la passió, el treball i les ganes ha pogut fer de la dansa no sols la seva vida, sinó també el seu motor. Bueno, hola Juan, com estàs? Hola, bon dia, com estàs? Jo bé. Molt bé, i què tal? Com portes este confinament? Pues ara bé, els primers dies va ser un poc estrany i raro, però ara millor, ara que ja tens una xicoteta rutina de treball, de lo que se puga treballar i bé, millor, poc millor. Espero que no dure molt. Bueno, havia comentat en tu perquè tu estàs molt relacionat en el món de la dansa, de l'oferta cultural de la dansa, perquè tu estàs, primer que tot conta'ns què és per a tu la dansa i on estàs treballant, què fas tu? Pues per a mi la dansa podria dir que és el més important de la meva vida, perquè des de xicotet m'acompanya, des de que vaig néixer, va ser un dels meus motors, perquè sempre m'ha agradat. Ara, per sort, he pogut fer d'això la meva vida i la meva feina. Entonces, per a mi la dansa m'ha acompanyat tota la meva vida. Ara, en aquests moments, és el meu treball, però així i tot ha sigut la meva passió i continua sent la meva passió. Entonces, podria dir que soc molt afortunada de poder treballar d'això. Però, que és molt important en la meva vida. Com creus que s'ha volcat el món de la dansa per a traslladar aquesta oferta cultural a les classes? Pues la dansa, com tots els altres arts, s'ha volcat donant les seves obres d'art, posant-ho a la disposició del públic d'una manera gratuïta. I per a mi la dansa, encara que no estiga valorada lo suficient, penso que és un dels arts més importants. Jo crec que cada un considera que el seu art és el més important, però jo crec que la dansa acompanya quasi tots els altres arts, com en el cine hi ha moltíssima dansa, la pintura està molt inspirada en la dansa, igual que la música, moltíssimes obres de música estan inspirades en la dansa i el teatre. Entonces, per a mi és tan o igual important que, evidentment, que totes les altres arts. Entonces, el que ha fet la dansa simplement ha sigut un poc donar aquestes obres d'art que sols pots veure al teatre o a l'òpera, posar-les a disposició del públic i que les puguen disfrutar tot el món, perquè de veres a voltes és poc accessible la dansa, però en aquests moments podem accedir a moltíssimes plataformes de moltíssims ballets del món i d'Europa, com podeu accedir al mateix ballet que estic treballant jo, que és el ballet de Ginebra, i ahir mateix, a partir del dilluns, el dilluns dia 6 d'abril, perquè no sé quan serà això, però a partir del dia 6 d'abril van a publicar diversos ballets en la que tots els bailarins han estat d'acord de donar els drets d'imatge gratuïtament per a que se pugui publicar. Infinits tipus d'aventures podem trobar dins d'aquest art, la literatura, modalitat que ens pot transportar tant al passat com al futur,
però també descobrir-nos nous mons i persones, de la mateixa manera que avui vos descobrim a Senia Mulayali, la següent protagonista. Bueno, Senia, havíem pensat en tu per a que ens parlares sobre l'oferta cultural de la literatura durant este confinament, però primer voldríem que ens contares com portes tu este confinament. La primera setmana va ser molt dura, però duríssima, duríssima, perquè a més jo sóc una persona que sempre estic al carrer i tot el que faig ho faig al carrer, però la primera setmana, a banda de que vaig estar malalta, però ara la veritat que ho portes superbé, perquè estic avançant moltes coses també amb els estudis, estic escrivint un muntó, estic com... A veure, jo ja soc una persona que mira molt dins seu i pensa molt les coses, saps? Però com que ho estic fent d'una altra manera amb gent. No sé si m'he explicat. Vull dir, que estic fent una introspecció però amb gent. Alhora que... Perquè abans a lo millor tu t'ho escrivies, t'ho pensaves i t'ho dies, però és que ara ja tens amics que a lo millor mai t'haveres plantejat tindre una conversa de descobriment personal i ara com que estàs obrint-te més. Com creus que el món de la literatura està volcant-se per a ajudar a les persones també a evadir-se un poc del confinament? Jo crec que està fent coses guais perquè n'hi ha fins i tot perfils que estan fent jocs de paraules per aprendre valencià en família i en casa i mitjançant videotrucades. És superdivertit. Vull dir que a lo millor una persona... Òbviament, una persona que llig ara estarà llegint més. Per exemple, jo. ¿vale? Una persona que no ha llegit en la vida potser agafa un llibre, però no vol dir que vaig a convertir-se en una lectora empedernida, saps? Però vull dir, al estar tancat, al tindre tant de temps, sí que és de veres que necessites evadir-te més i és el que tu dius, fer esport està bé, però a voltes estàs fent esport i com que te concentres en alguna cosa i estàs pensant. Però llegir t'implica com viure una història de terceres persones en altres llocs, d'altres maneres, i és com que sí que buides la ment per complet. Saps? És per una de les coses per les quals m'agrada molt llegir, perquè si no estaria tot el dia ahí estudiant alguna cosa i calfant-me el cap. I la veritat que hi ha moltes... Me va donar molta curiositat que hi ha editorials que estan recomanant llibres i contant llibres o contes, ¿vale? Mitjançant Telegram, que la gent no utilitza el Telegram. Bueno, jo sí, però que hauríem d'utilitzar més Telegram que no WhatsApp, però... Saps el que t'ho vull dir? És una plataforma que estan utilitzant molt, perquè és de veres que sols s'utilitza més en l'educació, perquè els professors sí que és de veres que el fan servir molt més. Però que és molt curiós que estiguen llegint un conte mitjançant Telegram o organitzar presentacions d'algun llibre que estaven fetes en lloc de cancel·lar-les, fer-les per Telegram, saps? Després també hi ha un hashtag que és el de yo me quedo en casa, però yo me quedo en casa leyendo. Aleshores, cada persona va penjant llibres o llegint fragments o fent coses. És una manera també de, saps, de comunicar, o sigui, comunicar no, d'enllaçar virtualment a gent de tot el món. Què més? Coses curioses. A Twitter, que crec que tu també vas participar, també va haver un fil, una iniciativa molt guai, que era, jo m'estic llegint este llibre. Saps? I nominaves a gent, d'aquesta manera feies que altra gent que potser no coneixia aquest llibre, almenys ja sap el títol, saps? Ja entra, ja busca, i la nominaves a que ella diguera el que ella estava llegint. No sé, han sigut iniciatives supercurioses i superactives i dinàmiques. El cinema és avui en dia la forma d'oci més utilitzada, però i el teatre? La següent protagonista ha actuat tant escenaris davant de càmeres com a platós de televisió i molts la coneixereu per l'Alqueria Blanca, però el seu recorregut ha sigut ben variat. Bueno, hola Carme, com estàs? Què tal? Molt bé, Sergi, tu? Bueno, pues sí, tancats a casa, no? I tant, quin remei, quin remei. Bueno, pues havíem pensat de tu per a que ens parlares un poc sobre l'oferta cultural del cinema, del teatre, durant el confinament. I primer volíem que ens contares què significa per a tu pujar dalt d'un escenari a interpretar o a posar-te en la pell d'un personatge o posar-te davant d'una càmera, perquè tu has treballat tant en el teatre com en el cinema. Sí, la televisió he tocat un poquet tots els palos, sí. Doncs mira,
t'he de dir que la sensació que una persona que treballa en això no sent quan puja a un escenari darrere d'una càmera per a interpretar és que et dona la vida. Vull dir, per a mi, estar dalt d'un escenari o darrere d'una càmera, com vulguis dir, és la meva vida. I, per exemple, com creus que pot ajudar el posar-te una obra de teatre gravada ara en l'ordenador o posar-te una pel·lícula, com creus que pot ajudar a les persones ara a portar d'una manera més suportable este confinament? Un poquet, com he dit abans, jo crec que ara estem fent una funció terapèutica meravellosa. Tens molt poques coses a fer a casa. Evidentment és que teletreballen, treballar, evidentment, mantenir la casa. Però l'única manera d'evadir-se en aquest moment és gràcies a totes les xarxes, a la televisió, a escoltar música i a totes les coses que aportem els artistes. Vull dir, en aquest moment som la teràpia que necessita la gent i el missatge que estem donant jo crec que és meravellós. Així que jo crec que ara en aquest moment, ens hem convertit en imprescindibles per a la vida de tots, de totes les persones. Ara estem amb vosaltres, us estem ajudant, esteu evadint-se gràcies a la interpretació dels actors, a l'art de tots els artistes en general. Per favor, feu-nos costat després, no ens deixeu tirats i penseu que invertir en cultura és invertir en la vostra felicitat. Jo crec que és el missatge més important. Seràs aquella que vas voler ser. Seràs la tres voltes rebel. Hi ha un vers que dona nom a la següent protagonista. Ella és sinònim de lluita i valentia i tot això ho transmet amb les seues il·lustracions per combatre el masclisme, els estereotips i els tabús més patriarcals. Sí, ella és Ame Soler, 3 voltes rebel. Bueno, hola Ame, què tal? Com estàs? Com portes este confinament? Bueno, bé, jo ja estava acostumada a treballar a casa, així que no m'ha canviat molt la vida, la veritat. Dir-te que vam pensar en tu per gravar este vídeo perquè eres una de les referents quasi del territori valencià en el tema de la il·lustració, del dibuix, i ja et coneix per ahí com a 3 voltes rebel, no? Aleshores, volíem preguntar-te primer com creus que es podria involucrar del tot el sector de la il·lustració, perquè tu sí que ho estàs fent, bueno, sempre ho has fet, crec jo, mostrant com van els processos creatius d'una il·lustració, no? Com creus que es podria volcar encara més els artistes i les artistes? Bueno, jo crec que les xarxes, a dia d'avui, amb els seus convenients i inconvenients, que n'hi ha molts pros i contres, però crec que són una bona xarxa, o sigui, una bona galeria d'art d'estos dies, no? Perquè jo sempre penso que potser si m'hagués tocat viure fa 20 anys, que la teva obra s'exposava a galeries o a museus o el que siga, fent expos, si els marxants d'art o si els galeristes creien que el teu art tenia suficient valor. Però a dia d'avui, amb les xarxes socials, tot el món podem mostrar el que fem i arribar a tot el món, no? Perquè, a més, jo crec que s'està popularitzant l'art en certa manera. Això no vull dir que ara, a dia d'avui, se valora l'art, perquè crec que no és així encara, espere, però pense que podem arribar a tot el món. És a dir, potser una persona que no està 100% interessada en la il·lustració o que ni sap què és, a l'estar dins d'Instagram, que és la mateixa xarxa en la que jo publico les meves il·lustracions, potser arriba a la il·lustració de rebot i acaba agradant-li i l'acaba interessant. Aleshores, crec que és una bona manera estar present a les xarxes socials, sobretot a les que no són específiques d'artistes, no? Estar a les xarxes que tenim tots i això pot ajudar-nos a arribar a més gent. I aleshores, per exemple, ara, tu com creus, tu ho has fet sempre, com t'he dit abans, lo de mostrar els processos dels teus dibuixos, tu creus que això els pot inspirar als teus seguidors? O, per exemple, ara mateix estàs fent un concurs per a que cadascú expresse o
redissenyi una altra il·lustració. Sí, bueno, jo vaig pensar com podia ajudar jo una miqueta a que la gent... Perquè, clar, jo he sigut profe de dibuix també i em venia molta gent que em deia és que jo no sé dibuixar, és que a mi se'm dona fatal. I jo penso que és que senzillament és el que t'he dit, que crec que ens hem tallat les ales, no? I a classe hi havia 1 o 2 persones que dibuixaven bé i la resta no. Aleshores deixaven de fer-ho perquè es frustraven. O sigui, però eren els mateixos profes o companys o el que fora, és que frustraven a aquesta persona i li deies no, tu no vals per això. I clar, tu per a què vas a invertir temps en una cosa que t'han dit que no vals per això? Aleshores jo volia, d'alguna manera, intentar que els meus seguidors, els que dibuixen a sovint i els que no, que tragueren un ratet que ara tenim quasi tots i que feren una il·lustració. I per a que no tingueren el síndrome de paper en blanc, vaig dir, mira, feu una interpretació d'esta il·lustració. Però bueno, jo crec que ha sigut guai perquè molta gent s'ha animat, molta gent que normalment no dibuixa. Hi ha gent que em deia per missatge privat, ostres, que des de tercer d'ESO no dibuixava i tinc 30 anys o una cosa així, saps? I em semblava superguai. Ha estat una experiència. Sí, i ara, per exemple, un missatge ja per acabar, per a posar punt i final. Com creus, un missatge per a tots els que puguen estar mirant aquest vídeo, que puguen agafar l'art per a evadir-se o per a, com t'he dit abans, per a que no s'ofusquen ni s'agobien durant aquest confinament? Pues que jo crec que la clau està en dibuixar per a tu. És a dir, gaudir del procés, perquè moltes vegades pensem que estem dibuixant per a veure el resultat final i que ens agrada i que quede realista. I no, jo penso que el que hem de fer dibuixant és disfrutar del que estem fent, de tacar-nos, d'experimentar noves coses i mai pensar en si el resultat final serà per a ensenyar, per a no, dibuixar per a tu mateixa. Ara seguim parlant de música, però d'aquella amb ritme alegre, aquella que ens transporta als festivals que tant trobem a faltar. El següent músic amb qui converse ve des d'Alzira, on hi ha un grup que dona molta marxa i en els últims anys ha donat un vot molt gran. Xerrem amb Artur Martínez, cantant de La Fumiga. O despertar-me quan encara en queden hores, la clau de casa que apareix a la primera, un dia d'estiu amb aigua fresca a la nevera. Bueno, Artur, com estàs? Què tal? Bueno, Sergi, molt bé. Bueno, en casa, suposo, com vosaltres, no? Sí, no? Bueno, pues parlàvem amb tu perquè eres el cantant de La Fumiga, no? I volíem preguntar-te sobre com veus que està afectant el confinament a l'oferta musical valenciana. Per exemple, com creus que pot ajudar la música o l'oferta cultural musical durant aquest confinament? Bueno, les iniciatives que han fet la majoria de grups i inclús nosaltres també és mostrar una altra cara, no? Les coses que es poden fer des de casa. Jo puc parlar de la nostra experiència, que llançarem algunes iniciatives, per exemple, un dia una melodia, que sempre pujàvem una partitura d'una melodia nostra i tots els dies una i la gent ens responia mentre la interpretava. Pujarem totes les nostres cançons en karaoke a YouTube, sense la veu i amb les lletres, passant com un karaoke. Gravarem un videoclip amb la gent que estava a casa. Hem fet alguns encontres un poc. Els dissabtes per la nit, per exemple, ens trobem amb la gent que vol connectar amb nosaltres i ens passem ahir hores i hores. Les coses canvien, però al final la cultura sempre es transforma per a mostrar coses. Quants concerts des de casa estem veient sense pagar un duro. I això que la cultura s'ha de pagar sempre. I, per exemple, creus que la iniciativa aquesta del videoclip col·laboratiu de Plastic Island, com creus que ha ajudat a portar aquest confinament? No sols és el que em va transmetre un poc la gent, sinó que ens escrivien quan ens enviaven els vídeos, no? Un poc amb aquesta xorrada hem aconseguit que esta vesprada se'ns passe volant, perquè ens hem disfressat, ens hem fet una illa de plàstic en la nostra casa. Els nanos han ballat, han cantat, hem estat fent el tonto, ens hem rist. I això, sols en que siga un dia, si nosaltres hem afavorit que una casa un dia hagi tret un somriure que igual costava un poc més de buscar, això és l'hòstia ja per a nosaltres, que no som ningú. I, per exemple, com creus que són aquests beneficis de la música per a evadir-se un poc durant aquesta situació? Com els esteu portant vosaltres a la pràctica?
Bueno, jo crec que ja no sols la música, no? La música, el cine, la lectura... Jo crec que a cada persona li aporten coses, que inclús a nivell fisiològic, que seria d'estudiar, estarà estudiat i jo no ho sé, però serà... A mi, per exemple, n'hi ha música que em relaxa, música que em posa content, n'hi ha pel·lícules que m'activen, pel·lícules que em deixen tranquil, si tot això ens està passant en casa, al final estem sentint. I mentre estiguem en casa, però mentre no deixem de sentir, doncs si això ho fa la cultura, benvinguda siga. La música, el cinema, el teatre, la dansa, la lectura i la il·lustració ens ajuden a entretindre'ns i a aprendre. Les utilitzem i, a més, estan al nostre servei. Es volquen amb i per a nosaltres. L'altre dia llegia al diari com es posava en pràctica l'art per combatre aquest confinament i com les paraules d'un artista em feien pensar i repensar allò que havia dit. Que el personal sanitari ens salvarà la vida, però l'art ens salvarà la ment.